Avui és un dia molt especial per a totes les dones del món, Dia Internacional de la Dona, 8 de març, però és un dia encara més especial per a Reyes Martí, que ve des de Borriana per a tirar segur la millor mascleta de totes les falles. S'intentarà. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies per atendre al periòdic de Borriana, que estem tots molt emocionats per veure a una borrianenca així tirant una mascleta tan important. Gràcies per tindre la paciència, perquè heu vist conforme estava això de mitjans de comunicació i la veritat és que no em puc sentir millor tot el cas que me fan els mitjans de comunicació. De mitjans de comunicació i de gent, perquè podem veure com el voltant de la plaça de l'Ajuntament està abarrotat des de primera hora del matí. Sí, a les 9:05 ja n'hi havia una dona a les 2 cairetes. Una dona, no? I moltes més que n'hi ha que estan manifestant-se, però venen fins així per a recolzar un dia tan important. I jo que millor que manifestant-me en una mascleta, millor impossible. Perquè a més hi ha una història darrere d'esta mascleta que ens pots avançar. És una mascleta que va en homenatge a la dona, en fund morat, i després un homenatge a les víctimes de la violència de gènere. Entonces aniran a l'aire uns trons tipus salves, així, després uns xulets que significa conforme sentim de fons la gent que reivindica, i va tot així, tot, fins que al final plegarem en blanc, que vol dir la pau. No és la primera vegada que tires en un 8 de març, un dia tan assenyalat. Què significa per a tu l'estar representant a totes les dones de la comunitat valenciana i de segur que del món en un dia com este? Per mi és un dia que és molt bonic i tot el món l'espera, i un 8 de març sense Reyes Martí pareix que falta alguna cosa el 8 de març. Així és. Preguntaré també perquè, com bé saps, el periòdic té la seva a Borriana, n'hi ha molta gent que està emocionada, que està, així no presencialment, però sí mentalment donant suport. No sé si us vols llançar algun missatge. Bé, jo vaig a enviar un missatge sobretot a les dones. Tota aquella que tinga un objectiu en esta vida, una il·lusió, lluita per ella, que al final te compensarà tot. Ha lluitat molt Reyes Martí per arribar així. A muntó, a muntó, a muntó. I encara li queden falles per davant per lluitar. A muntó me queden també i moltes coses, molts reptes que aconseguir. Molt bé, doncs Reyes Martí, no te llevem més temps perquè falta en uns minutets per a que comenci la mascleta. Moltíssima sort i que la disfrutes. I que vosaltres la disfruteu. De segur que sí. Gràcies, Reyes. Vinga.